Ara no me recordo exactament quan va ser, i no recordo exactament quants anys vaig ser president de Canal 7, però uns quants, i en aquests quants anys va passar una cosa, una anècdota que us explicaré, que és que en aquests anys va haver-hi una manifestació contra el govern de l'Ajuntament perquè estaven traient, si no me recordo malament, estaven clausurant l'escola Bressol del Rieral, diguéssim, i també estaven traient el porta a porta o part del porta a porta o una cosa així. En qualsevol cas, una plataforma ciutadana va decidir que calia manifestar-nos i jo vaig anar, com a Eduard Sola, vaig anar allà a la manifestació. I no només vaig anar a la manifestació, sinó que allà vaig agafar el megàfon i vaig estar cridant proclames en contra de les polítiques que estava exercint en aquell moment l'Ajuntament. Doncs bé, això va passar i és un fet, m'atreviria a dir, històric, perquè aquell ple i aquella manifestació va ser va ser interessant, diguéssim, políticament parlant. En qualsevol cas, una setmana més tard, uns dies més tard, Canal 7 va rebre una carta signada pel partit del que formava part el govern, diguéssim, que no diré noms, però suposo que tots sabem quin era, demanant la meva dimissió. I la veritat és que en aquesta carta el que deien era que el president de Canal 7 no podia estar clamant coses contra el govern perquè llavors es posava en dubte l'objectivitat de la tele. Objectivitat o la pretesa objectivitat del periodisme, de la tele, de Canal 7. I bé, la veritat és que van demanar aquesta dimissió i tot i que sembli, ara a hores d'ara ho veig com una tonteria, però llavors la veritat és que ho vaig passar malament i no li desitjo a ningú. Perquè de cop i volta, com que jo estava al centre de tot allò, de totes les converses, i ho vaig passar malament. Però, què va passar? Va passar que llavors va haver-hi junta de Canal 7 i la junta no només no va acceptar la meva dimissió, sinó que ni tan sols va acceptar que jo posés la meva dimissió sobre la taula. I aquesta acció de la junta de Canal 7 va ser definitòria, em sembla a mi definitòria, per entendre que no podem confondre el bon periodisme amb el periodisme afí. Afí, en aquest cas, a l'Ajuntament. El que aquest grup polític pretenia és que Canal 7 fos afí a les seves conviccions polítiques, cosa que ni és ni ha de ser així. Canal 7 és una televisió feta pel poble i per al poble, tot i que rep una subvenció important de l'Ajuntament, no és el mitjà de comunicació de l'Ajuntament, té criteri propi, i no només criteri propi, sinó que a més m'atreviria a dir que un bon criteri propi. Que no està alineat en cap partit polític concret, tot i que potser segurament és el que haguessin volgut ells. I bé, tot això, aquesta anècdota, és una anècdota que, d'alguna banda, deixa molt clara la posició de Canal 7 respecte al govern de llavors, però respecte als governs en general i a l'Ajuntament en general, també em porta una altra reflexió, que és que tot allò, aquell enrenou, que ara l'explicat així és una tonteria, però que llavors va ser un enrenou, em va portar a pensar i em porta a pensar en la importància de Canal 7. Aquest enrenou allò no tindria importància, allò que jo clamés res o tal, no hagués sigut motiu de cap carta ni de cap res si Canal 7 no fos un mitjà important. Perquè la gent es queixa i els partits polítics a vegades, no només aquí sinó en global, no? A la comarca, o sigui, al municipi, a la comarca, a la província, a l'autonomia, a l'estat i al món, diguéssim, els partits polítics intenten tenir el control del tercer poder, que és dels mitjans de comunicació, quan aquests són importants. I això, aquesta acció, aquesta demanda de dimissió, d'alguna forma, el que hi havia en subtext a sota també és hosti, Canal 7 és important. I bé, de tot, fins i tot de dolent, se'n treuen coses bones. I suposo que aquesta és la bona, que Canal 7, 1, és independent, i 2, és més important del que sembla. Així com a anècdota, també recordo uns quants anys, que vam conviure amb, això ja ho han dit en algunes entrevistes aquestes, però és que a mi em feia molta gràcia, que vam conviure amb
amb una carta allà penjades a la Generalitat que venia a dir que ens xaparien el xiringuito, que xaparien Canal 7, que vindrien els Mossos i ens tancarien la tele, no? I aquella carta gairebé era o sigui, tenir aquella carta allà i treballar amb aquella carta allà penjada era gairebé com un acte de rebel·lió constant, diguéssim, no? De com qui ocupa una casa d'un banc, saps? De com qui roba el Corte Inglés, saps? És com, soc conscient del que estic fent és el bé, independentment de que sigui legal o il·legal, no? I això, aquella carta, crec que és un document històric. I aquella carta caldria emmarcar-la, segurament.